La càmera pot ser la meva aliada per denunciar coses en les que no estic d'acord. Llegia Góngora, llegia Quevedo, i allò m'agradava. I quan t'agrada molt una cosa, la vols fer. Un joc ja et convida a participar, et convida a convertir-te en una altra persona, et convida a mirar les coses d'una altra banda perquè no té conseqüència directa. Mare, què faig? Agafa el drap i treu a pols els llibres. I jo treia a pols els llibres. És un deure que tenim de tractar aquestes qüestions i de tractar-les en el territori i amb la mirada des del territori. Hola, carinyo. Com es diu la Corbetes? Per què vas començar a escriure poesia? Perquè m'estimessin. Bueno, però és que tota la fisiologia el cinema l'ha abandonat, no? Doña Caterina, com li dieu, no tenia la idea de fer aquest llibre. Vosaltres treballeu molt en el teixit d'aquesta vall que en si mateixa és un món, no? La cultura, en la majoria de les seves expressions, va lligada a la llengua. I si la llengua cau, cau el teatre, cau la cançó. És un estil de vida, també, no? És una decisió Completament. Art i vida inseparables. No perdre de vista en el nostre dia a dia del que busquem amb la cultura, no? Que és això, que és emocionar, commoure. També has de tenir el cor tan gran també per exposar-te que no a tothom li agradi, que no tothom ho entengui. Crec que per primera vegada en molt temps sentia que el que fèiem era important. He fet el que s'ha necessitat, perquè el que era important era tirar el negoci endavant. Una conversa potser és el que he enyorat més durant aquest temps de tancament.